El tema Llença't va donar el tret de sortida de l'esperada actuació dels Laxan a Reus. A continuació es van anar alternant peces del darrer disc, degudament estudiades i corejades pel públic, amb clàssics dels del Vendrell, com ara el Més que la meva sang o el Toc amb els Os Maria. Els Laxan Busto també han recuperat temes com ara el Toc de Plor o el Pagès, que després de bastant temps de sense interpretar-la, l'han inclòs de nou dins el seu repertori, des que en el Senglar Rock de l'any passat l'organització va demanar al grup que la toqués en la seva actuació de Prades. Tampoc n'hi van faltar peces com el Johnny el Melenes o el Miami Beach i el Tinc fam de tu, que com ja va sent habitual sembla que són aquells temes que més connecten amb el públic. Un públic, en la seva majoria molt jove, encara que n'hi van faltar els seguidors incondicionals de tota la vida. Fins i tot, seguidors vendrellencs van acostar-se fins al Parc de Sant Jordi. Ja ho sabeu, per tornar a gaudir de l'experiència musical i de la canya del Vendrell, deixeu-vos caure aquest vespre per Montblanc. Bajoqueta Rock és el, si més no curiós nom, d'un grup que, tot i que a casa nostra encara no disposen de massa reconeixement popular, a les Terres Valencianes ja compten amb una bona colla de seguidors. La formació, que ja tenien un disc en directe, ara acaben de publicar Amb dos pinyols, amb una discogràfica que els pot donar a conèixer al gran públic com és Dismèdic. Sortirem de res, de no saber res ni tocar res, i a poc hem anat formant, quallant i sense pressa, a poc. I ara vam gravar primerament una cinta, en formato cinta, després farem un CD en directe i ara l'últim que hem tret en el Dismedi, Amb dos pinyols. El grup està força orgullós de les seves arrels rurals i defineixen la seva música com a rock de pagès. El tipus de música que fèiem el vam denominar rock rural. Diguem, això és molt rural, això és molt de poble. I es tracta un poquet de recollir totes les històries que passen quotidianes en el poble, en les nostres vides, i dignificar-les un poc. De la Bajoqueta en destaca la festa que transmeten en directe i la seva posada en escena, on sobresurt un striptease que no té res a envejar amb els que l'Albert Fort dels Festafotre ens ofereix habitualment.